hi havia 115 tècnics i a finals del 2014 es converteixen en 50 i estem treballant, on abans treballaven 115, ara estem treballant 50. I això és el que explica la demora en la tramitació de les autoritzacions ambientals integrades. I a continuació d'això hi ha una situació d'infrafinançament d'aquest país que el seu govern està aplicant d'una manera immisericòrdia amb la nostra comunitat autònoma. I hi ha una tassa de reposició del seu ministre d'Hisenda, senyor Montoro, que de manera immisericòrdia també està evitant que es puguen dotar determinades places de funcionaris que vindrien a ajudar en això. En 2012-2013 hi havia 11 tècnics. En abril del 2014 passen a haver 6 tècnics. I ara estem mantenint-ho en 6 tècnics. Estem treballant amb 6 tècnics. 2014, abril del 2014 queden un 50%. La mitjana d'expedients tramitats, en el període 2012-2013, és a dir, fins a abril del 2014, la mitjana eren 15 expedients tramitats per mes. 15 expedients tramitats al mes. Del 2014, d'abril del 2014 a desembre del 2015, que és quan es fa la primera comissió d'avaluació ambiental, com que s'ha baixat de 11 a 6 tècnics, es passa a una gestió, a una tramitació de 10 expedients mensuals. I la mitjana de 2015, desembre de 2015, fins al 26 de juny de l'any passat, amb 6 tècnics, amb els mateixos que hi havia, estem en 18 expedients de mitjana. Per tant, no és una qüestió de falta de treball per part dels tècnics, no és una falta de mitjans per part dels tècnics, no són problemes de coordinació, de divisió, de no sé què, d'aquest mestissatge que vostè parla, sinó que tenim les dades concretes, matemàtica pura, de que amb els mateixos tècnics, des que nosaltres estem, s'estan tramitant quasi el doble dels que es tramitaven en els mateixos tècnics en el període abril de 2014, desembre del 2015.